Un any més, la música dels ministrils ha sonat a l'entrada del Consell de Mallorca per donar els us als actes de la Diada de Mallorca. Aquests continuadors del joglars i trobadors han interpretat peces amb instruments fabricats tal i com es feia a l'edat mitjana. Enguany, les figures del Reis de Mallorca no han dansat sota una pluja de pètals com anys anteriors. La Corporació d'Autoritats Insulars, encapçalada per la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, han anat fins a la tomba del rei Jaume II, a l'interior de la seu, per fer-li la ja tradicional ofrena floral. I és que va ser un 12 de setembre de 1276 quan el rei en Jaume II jurava la Carta de Franqueses i Privilegis, un conjunt de drets i avantatges que el rei atorgà a favor del Regne de Mallorca. Les franqueses eren exempcions de compliment d'alguna norma o costum, mentre que els privilegis eren drets que es concedien en exclusiva a una regió o ciutat. D'aquesta manera, l'illa tornava a formar part de la civilització europea.